Hoy nos encontramos en la playa de Gandía realizando una acción muy bonita, es una suelta de una tortuga a la cual hemos bautizado con el nombre de Auir, como la playa en la que nos encontramos, una playa maravillosa con un ecosistema dunar precioso. Auir dieron la voz de alarma en julio de 2020, importante, hay que llamar siempre al 112, que es el teléfono que activa la red de varamientos de la Comunidad Valenciana, se reactiva ese protocolo y ahí es donde entran ya a trabajar directamente los veterinarios de la Fundación, nuestros compañeros y los biólogos que atienden a estas tortugas. Hoy, transcurridos 4 meses, procedemos a su suelta, la devolvemos al medio natural, pero comienza una nueva travessia i una nueva aventura. Avui hem tingut la sort de tornar a viure a Gandia un d'aquests moments màgics que ha suposat la solta d'una tortuga bau-bau així a la nostra ciutat, a la nostra platja de l'Auir. És un moment màgic, però és un moment de reflexió, perquè els éssers vius del nostre entorn, no? De les nostres platges, dels nostres oceans, tenen que ser rescatats. Això és una irresponsabilitat que tenim les persones i que hem d'anar reconduint, sobretot amb una tasca que és fonamental, que és la conscienciació i el coneixement. El que desconeguem no podem combatre-ho, però una vegada ho coneixem tenim la responsabilitat i l'obligació de combatre-ho. Gràcies a la Fundació de l'Oceanogràfic, a la que vull agrair-li, felicitar-li per suposar la seva llavor diària. Partix d'una entitat que fa 100 anys que treballa en la ciutat de Gandia, que és Aigües de València, Global Òmnium, i per tant la nostra relació és històrica, de projectes, de mútua participació i de molta confraternitat, y este es un d'ells. Es un plan fantástico para el día de hoy. Empezamos ahora 2 semanas de unos descuentos del 50% a los ciudadanos de Gandía para que vengan a ver lo que hacemos en el Oceanographic. A través de la visita y del disfrute intentamos concienciar a la población de las cosas que hacemos mal los seres humanos y que podemos corregir y mejorar la forma de vida de estos animales.